En la recta final anem cap al sindicat per parlar avui de la borsa de treball. Ens acompanyen Anna de Ramon. Què tal, Anna? Com estàs? Bon dia. I també Montse Mulà. Què tal, Montse? Hola, bon dia. Bueno, anem a parlar d'aquesta borsa de treball. Què feu a la borsa de treball de l'Ajuntament? Expliqueu una mica. Molt bé. A la borsa de treball al final el que fem és que oferim un servei d'intermediació entre les persones que estan en recerca o millora de feina i les empreses que estan en busca de perfils determinats. Aquí el que fem al final és un encaix entre l'oferta de feina i les persones. Fantàstic. I com funciona una borsa de treball? Des de la borsa, com ha dit Anna, fem un servei d'intermediació entre les empreses privades que necessiten personal i usuàries que o bé busquen treball o bé es volen formar. Les persones que necessiten fer la recerca de feina o es volen formar, el que han de fer primer és posar-se en contacte amb el nostre departament i a través d'una petita entrevista el que intentarem és detectar les seves necessitats i les orientarem al camí que hagin de seguir, que també pot ser a través d'una atenció personalitzada o bé participant en algun dels programes específics del nostre departament. Molt bé, i hi ha gent que vol accedir, evidentment, a trobar aquestes ofertes de treball, ofertes actives. Quin és el procediment? Com es pot accedir? Què hem de fer? O què han de fer? Qui estigui interessat en les ofertes, el primer que ha de fer és adreçar-se al nostre departament, que si pot ser personalment molt millor, on li explicarem com s'ha de registrar a la borsa i com s'ha d'inscriure a les ofertes de treball. A la web de lo sindicat, que és www.sindicat.amposta.cat, i dins l'apartat de la borsa de treball podrà registrar-se en primer lloc a la borsa, que simplement ha de fer un formulari, omplint les seves dades personals i adjuntant el currículum en format PDF. I un cop fet aquest procediment podrà inscriure's a les ofertes que trobi més convenients. Molt bé, es podrà inscriure on? On està situada la borsa de treball? Sí, Polítiques Actives d'Ocupació es troba situat a l'Avinguda de la Ràpita número 43, a l'edifici Lo Sindicat, i en concret la borsa de treball està a la planta baixa, a la porteta lateral que posa recepció, i el nostre telèfon, per si algú li interessa, és el 977 70 40 27, i la web, com he dit abans, torno a repetir, per si de cas, és www.sindicat.amposta.cat. Una última cosa és que nosaltres atenem al matí de 9 a 2. Molt bé, però clar, on es publiquen aquestes ofertes? Perquè clar, una persona pot estar buscant feina, però com se n'entera de les ofertes que ja n'ha de vindre a preguntar-ho allí? Ho publiqueu en algun lloc? Sí, nosaltres, si volem venir presencialment a la borsa de treball, tenim totes les ofertes i li podem... Hi ha alguna feina per a mi? Correcte, allí li podem explicar perfectament, però després també si ens segueixen a través de les xarxes, tant a la pàgina web del sindicat com al Facebook i Instagram, allí solem publicar regularment totes les ofertes que tenim vigents a la borsa de treball. Al final el procediment és molt senzill, només hem d'entrar a la pàgina web que ha mencionat abans la meva companya Montse. Repetim-la per si acas. Sí, és www.sindicat.amposta.cat. sindicatamposta.cat. Correcte, si no al final fiques al Google Sindicat Amposta i et porta a la pàgina web. Allí tenim un apartat que es diu Borsa de Treball, on estan totes les ofertes publicades. Les persones interessades, una vegada ja estan donades d'alta com a usuàries de la borsa de treball, només han d'entrar a l'oferta que els interessa i inscriure's. És així, és molt senzill. A nosaltres ja ens arriba el que és la seva inscripció i el que fem els tècnics i tècniques de l'àrea és validar aquesta inscripció per veure si realment s'ajusta a l'oferta de feina en qüestió i derivar-lo al procés de selecció corresponent. I entra molta gent? Ve molta gent? Us ho pregunta molta gent? Sí. Hem de dir que portem ja uns quants anys, des del 2018 possiblement, gestionant el que és la borsa de treball a polítiques d'ocupació, i cada any jo crec que hi ha moltes més altes i més empreses que confien també en el servei. Perquè encara que no troba feina, feu alguna borsa? Teniu gent allí per quan hi ha una oferta buscar-los o recordar-los? Correcte. Si, per exemple, ve una empresa que té una necessitat de contractar un mecànic o una mecànica. El que fem és que si no trobem persones que s'acaben inscrivint a l'oferta pels seus propis mitjans, el que fem és tirar el que és d'esta borsa pròpia que tenim de la nostra base de dades i veure si hi ha algú que li pugui interessar aquesta oferta. Al final el que fem és un encaix entre l'oferta i la demanda. Clar, perquè fixa't que, tal com estàs dient, no solament és gent que ve a buscar feina, sinó que són empreses que venen a buscar gent per qui treballa les seues empreses. Correcte. Molt bé. Quines ofertes teniu actualment a la borsa? Bueno, normalment n'hi ha bastantes. Actualment, a dia d'avui, el que es demana és auxiliar administratiu o administrativa, oficial en fontaneria,
PO de construcció, oficial primera de construcció, tècnic, tècnica, aplicador en control de plagues per a raïs gra, cuiner o cuinera, auxiliar de geriatria per a hermanes Nuestra Senyora de Consolación, cambrer o cambrera, tècnic, tècnica d'automatització per a Marres Castell, conductor o conductora de tràiler, assessor o assessora laboral, personal de logística, compres i magatzem per a de l'Internet Telecom, oficials de primera i segona en fontaneria per als Països Baixos per a VidiWork, oficials de primera i segona en electricitat per als Països Baixos també per a DiviWork, mecànic, mecànica d'automòbils o pintors industrials i pintors industrials per als Països Baixos també per a DiviWork. També ens agradaria... Bueno, aquestes són les ofertes que hi ha actualment. Per Països Baixos vol dir per anar a treballar a Holanda? Sí, correcte. correcte. També el que diem, al final, les empreses acudixen a nosaltres com a servei i no són... La majoria són empreses de les Terres de l'Ebre, però també a vegades són empreses de fora, que fan recerca el que és a tot el territori. Es posen en contacte amb nosaltres. El que voldríem dir també és el tema que vam comentar, de que quan una empresa no surt publicat el seu nom és per la protecció de dades. No és que nosaltres no volguéssim posar el nom de l'empresa publicat, sinó és que l'empresa ha optat per a no fer-ho constar. Que això a vegades ens trobem moltes vegades que la gent ens pregunta que com és que no saben a quina empresa envien el seu currículum. Doncs ja sabem, tota aquesta retaïla de llocs de feina són els que hi ha ara a la borsa de treball. Si algú que ens està escoltant pensa que algú pot ser del seu interès, que es posi en contacte amb aquesta àrea de polítiques actives d'ocupació que fa l'Ajuntament d'Amposta a través de l'Sindicat i en Anna o en Montse. El que us donem les gràcies per haver acompanyat-nos una setmana més des del sindicat. Feliç jornada, bona feina. Igualment, gràcies. Gràcies. Adéu-siau, adéu.